Conseller Vicent Marsà, buenos días. Hola, ¿cómo estem? ¿Ha tenido vacaciones? Bueno, pràcticament gens, molt poquet. Uns dietes he pogut anar a la muntanya i desconnectar un poquet, però bueno, he estat bàsicament treballant, que és el que tocava, clar que sí. ¿Senderismo o escalada? Senderismo. Sí, escalada crec que no me deixarien fer ara, eh? Que és un poc pel perill que puga haver, però no, senderisme, sí, sí. ¿S'ha ido solo o s'ha ido con su equipo de abogados? No. En tranquil·litat a caminar per allí, bé, no. La veritat és que Hugo ha de poder desconnectar sempre que puga. Poquets dies, però bueno, un poquet sempre va bé per retornar encara amb més forces, no? Que va fer falta, sí. Perquè la casa vecina és gorda. Bueno, segur que anirà tot bé. Vamos a ver, señor Marsà, desde que usted comparece en este programa para atender en muchas ocasiones las preguntas de los oyentes, hoy no ha habido tiempo para ello, uh-huh. Además queremos centrarnos sobre todo en este inicio de curso escolar, usted insistentemente ha pedido calma y tranquilidad a los padres, uh-huh. De ellos se han calado de hacerlo en muchas ocasiones, ¿no? Uh-huh. Sin embargo, tenemos la sensación de que hay una cierta sensación bastante generalizada de desconcierto, de desorientación y en algunos casos de desconocimiento. Yo le decía al arrancar el programa que muchos padres dirán, bueno, yo soy padre de familia, tengo mis hijos que los voy a matricular, pero no soy un experto en leyes, ni en decretos, ni en recursos. Y la verdad es que no sé si comparte usted esta sensación de desorientación que hay ahora mismo. A l'inici del curs. Jo crec que el que cal és fer i construir també entre tots un poquet més de sensatesa en general. I perquè realment des del primer dia nosaltres vam dir que les famílies haurien de portar els xiquets al centre on havien matriculat i és el que van a fer. I trobarien allò que realment s'havien matriculat, és a dir, allò que s'havia ofertat per a poder escollir el centre. Per tant, allò que nosaltres hem dit des del primer moment s'està complint. Què és el que realment a mi m'importa? Perquè moltes vegades es posa en boca meua, no?, moltes coses, no? I el que realment m'importa a mi, per això estem treballant des del dia a dia, és que totes aquestes batalletes entre partits, entre el que ha dit no sé què diu que l'altre ha dit, entre si ho vol bloquejar, si vol generar més embolic o menys, que estan més mirant pel resultat electoral, que no perquè els xiquets passen, perquè els xiquets estiguen al centre, això queda de banda i que no els afecta a la ciutadania. I això és el meu objectiu, i ho dic en tota la sinceritat del món. O sigui, jo sóc mestre, a mi el que m'importa és que els xiquets quan arriben a l'escola tinguin el que necessiten, que els seus mestres es puguen atendre millor, que tinguin tranquil·litat i que troben allò que les famílies havien demanat i per tant s'han pogut matricular, i això és el que es van a trobar. Per tant, crec que hem de baixar un poc a la sensatesa, a intentar no entrar. Jo al millor intente també no entrar a això, i al millor pot ser per això el nostre missatge no arriba al 100% del que nosaltres diem, no? Però el que realment està passant és que començaran en normalitat el curs, que els xiquets de 3 anyets, que estem parlant d'això, vull dir que també a vegades ho hem de contextualitzar, no? Estem parlant que n'hi ha gent que vol i està intentant, i està fent tot l'embolic del món intentant que això passi, que és que xiquets de 3 anyets, perquè facin una hora més en valencià o en castellà, xiquets de 3 anyets, que són esponges, que no tenen llibres, que no tenen assignatures, s'ha de repetir la matrícula. Per si fan una hora més en anglès, una hora més en castellà, mire, no, anem a veure, no, això no ho anem a permetre. Si volen batalletes polítiques, que les tinguin qui vulgui, però jo no vaig entrar ahí, i centrar-nos en que la gent realment porta els xiquets a l'escola, es trobe el que van matricular i que els xiquets estiguin ben atesos. Mira, n'hi ha 4.000 mestres i professors més comenzando el curso que cuando vamos a arribar. Pero permite que le pregunte, sí. Claro, usted está hablando de batallitas de los partidos, sí, políticos, sí, sí. Y lo que estamos hablando es de que el Tribunal Superior, sí, de Justicia ha anulado, ha suspendido, sí, un plan de plurilingüismo. Sí. No es una batallita de partidos, no. Es algo más serio que eso. Sí, yo lo estoy diciendo en tanto que el mensaje que intenta lanzar muchísima gente, ¿no? Mire, ¿quién está de acuerdo en que hagan fet el instrumento que han fet, que es un decret ley, para comenzar el curso en normalidad? Los directores de los centros educativos, que son los que están en el día a día, i els que saben el que es troben en normalitat i que volen començar en normalitat. Les federacions majoritàries de pares i mares estan d'acord en el que han fet. I per tant, aquells que estan en el dia a dia saben que el que havien de fer era això, preservar la normalitat en l'inici de curs. Què és el que ens va dir el tribunal? El tribunal ens va dir una qüestió que estem complint, i és que nosaltres el que hem fet és complir la resolució judicial, per tant, donar resposta al que ens va dir el tribunal, encara que no estiguem d'acord. Nosaltres no estem d'acord, ho hem recorregut, no ens han contestat a aquest recurs,
però encara hi això, nosaltres diem, el tribunal va dir en un sentit que no podia haver més hores d'anglès en un nivell o en un altre de plurilingüisme que en un altre, i nosaltres què hem fet? Per al principi, per a 3 anyets, per al que hem regulat, per a l'inici del que la gent s'havia matriculat, les mateixes hores possibles d'anglès en uns nivells que en uns altres. Per tant, hem complit la resolució judicial i, a més, hem vetllat per l'interès general, que és el que ha de fer una administració, i dir els xiquets i les xiquetes allà on s'havien matriculat continuaran. L'inici de curs serà en normalitat. No s'haurà de repetir la matrícula, com molta gent fins i tot ha paregut que volguera que passara. A lo mejor por esto hay muchos sectores que usted dice que están de acuerdo con este decreto ley porque evita el caos. Claro. ¿Qué significaría esta nueva matriculación? Pero imagino que a lo mejor algunos de ellos también piensan que esto se puede haber evitado de haber sido más diligente en los recursos y hacerlos en tiempo y plazo. Pero es que ho hem fet en temps i plaç. I el que nosaltres no podem fer és fer coses que no són competència nostra. I nosaltres hem presentat el recurs quan ha hagut una resolució que no es ferma, és a dir, que se pot recórrer. Si un no està d'acord en alguna cosa, el que ha de fer és recórrer, perquè té tots els fonaments jurídics i tots els fonaments pedagògics, que és el que a nosaltres ens importa. El que nosaltres vam fer, el decret que vam presentar, tenia l'aval dels experts, és a dir, vam preguntar com hem de fer perquè els xiquets aprenguin llengües que fins ara no les havien apreses. És a dir, els nostres xiquets no dominen l'anglès i el valencià i el castellà de la millor manera. Doncs, de quina manera s'ha de fer perquè es pugui aprendre llengües? Ens ho van dir, ho vam aplicar i vam fer el decret. Hi ha uns recursos i nosaltres, davant d'aixes resolucions, contestem i diem no estem d'acord i contestem aixes recurs. No hem tingut resposta a aixes recurs i, per tant, nosaltres hem complit en els temps. Probablement el que hem fet és respectar tant el que diu el tribunal, de dir nosaltres no li hem de dir al tribunal com s'ha d'organitzar. És el tribunal el que decidís com organitza la resolució dels diferents recursos. I el tribunal ha dit que si ustedes presentan el recurso el 31 de julio, difícilmente en agosto pueden tener una respuesta. Els tribunals poden organitzar-se i ells mateixos poden determinar també de quina manera s'organitza el seu temps i què és el que fan per a resoldre. Nosaltres hem fet el que toca, respetar al màxim el tribunal. El tribunal ha de fer la seva feina. Dice el tribunal que ustedes podrían haber solicitado la habilitación de días de agosto para poder tramitar este recurso y que no lo hicieron. Nosaltres no ens posem en com s'organitza el tribunal. Jo no vaig a dir-li a un tribunal... Però ese derecho lo tienen ustedes? Igual que el tribunal té el dret d'organitzar-se. I el tribunal té l'obligació també de donar resposta. Jo no vaig a dir què és el que han de fer. Ells fan i fan molt bé la seva feina, per això són els professionals, i decidiran el que hagin de decidir. Però jo no vaig a dir-li, crec que és posar-me en el lloc d'un professional, dir-li el que ha de fer. Però sí, recordar-les, senyores del tribunal, el curso comienza el día 9 de septiembre. Estaría bien que habilitaran ustedes 10 días de agosto y que esto lo veamos ya. Setembre. Això ho saben perfectament i crec que és una intromissió posar-se i a dir-li al tribunal el que ha de fer. Jo, per això li diria jo també donar un poc de sensatesa i jo no li vaig a dir al tribunal el que ha de fer. El tribunal ha de fer el que ell considera oportú, perquè per això són els que determinen. El que està clar, què és el que fem nosaltres? Donar normalitat, que és la nostra competència. Per això jo li diria d'aquelles coses que n'hi ha entre batalles, entre sobretot que promouen certs partits i que n'hi hagin certes discussions que no arriben a la ciutadania, perquè no té ningú sentit. És que la batalla de fons, de veres algú vol repetir la matrícula perquè un xiquet de 3 anyets faci una hora més en valencià o en castellà? De veres que això és en eixes altures de l'escolarització, que és el primer anyet infantil, té eixa quantitat, eixa qüestió decisòria en la vida d'un xiquet o una xiqueta? Jo sóc mestre i ho sé. I els xiquets són esponges i aprenen, i el que hem de fer és el que ens diuen els experts que han de fer per aprendre, és el que hem fet, i el que volem, i posar tots els recursos. Mire, mentre estàvem en totes aquestes històries, resulta que se n'han anat 600 professors a formar-se. Mestres i professors valencians pagats per la Generalitat Valenciana a formar-se en anglès. 600, que han estat un mes formant-se en llengües estrangeres. Mentre tot això passava, n'hi havia 4.000 mestres i professors que saben que van a treballar. Mentre tot això passava, n'hi ha 5 xiquets menys per aula. És a dir, allò que realment afecta el dia a dia, que és el que a mi m'importa, i ho dic en tota la sinceritat del món, que és perquè els xiquets aprenguin millor, ho estem millorant moltíssim. Per això estem tranquils en tant que les millores perquè els xiquets puguen aprendre millor, estan fent-se i de forma molt significativa. Només donar una dada, no? En el que portem de govern del Botànic, hem augmentat la inversió per alumne un 12%. Si volen comparar en altres governs, per exemple, en Madrid, on governa una altra coalició, que és Ciutadans i PP, no? Governa el PP amb l'ajuda de Ciutadans, encara no estan al nivell anterior de la crisi. Nosaltres ja estem invertint més que l'any 2009.
per alumne. I això són les millores que realment importen i que són les que fan que els xiquets puguen aprendre millor. No? Visto lo visto, usted no ha pensado alguna vez, bueno, igual hubiera sido mejor idea cuando el Tribunal Superior de Justicia suspendió este plan de plurilingüismo, pues bueno, marcha atrás, lo prepararemos para el siguiente curso y vamos a empezar con los planes antiguos es y que, menos líos para todos. Es que, ¿sap quan va dir el tribunal? Quan ja estava començada l'admissió. El procés d'admissió ja estava començat. I, per tant, quan el primer era resolució del tribunal, ja estava iniciat tot el procediment. Un procés d'admissió no dura dos dies, dura entre dos i tres mesos, i s'ha de fer bé, i s'ha de fer en totes les garanties. I, sobretot, ho ha de defensar, també, el seu posicionament, però no perquè sigui el d'una persona o una altra, sinó perquè és que està basat en les evidències científiques, acadèmiques. Allò que ens han dit que no podem fer o que diuen que no deuríem poder aplicar, ho està fent Múrcia, que separar per nivells. Ho està fent Madrid, que té dins dels seus centres educatius alumnes que tenen més anglès i altres que en tenen menys. Dins del mateix sistema, inclús dins del mateix centre educatiu. Però no han tenido el lío que tenemos aquí. Perquè no han ningú a recórrer a dir que això no pot ser. Per què? Perquè hauran dit, bueno, pues, sí que es pot fer, no passa res. Per tant, per això també nosaltres el que diem és que defensem el model, perquè és un model pedagògic, perquè és un model que el que mira és millorar l'aprenentatge d'anglès i del valencià i del castellà, i això és el que posem damunt la taula. Le voy a seguir pidiendo que nos aclare cosas. Este sí. Decreto ley que aprobaron el pasado viernes, que creo que tiene que validarse en el Parlament, ¿cuándo tiene previsto hacerlo? Les Corts decidiran quan siga, té efectes des del moment de la publicació, per tant ja està aprovat i ja tindrà efectes de seguida, si ve demà o després demà quan es publiquen el DOC ja tindrà el seu efecte, i per tant es podrà aplicar en tota la normalitat del món. ¿Solo para el primero de infantil y los otros años o para las abuelas experimentales? Sí, estem parlant del 5% dels xiquets. El 95% continuaran fent el que estaven fent en tota la tranquil·litat i normalitat del món, i el 5%, que són els xiquets que entren de nous a les escoles, sabran què han de fer, i sobretot en una qüestió, sense que els centres educatius hagin de tindre ningú problema en poder atendre'ls i portar els xiquets i les famílies al centre que s'havia matriculat. I què canvia este decreto ley de lo que havia previst anteriorment? El que jo he dit abans és que és una nova normativa, i per tant el que fem és regular els 3 anys, adaptant-nos al que havia dit el propi tribunal, és a dir, en el sentit que el tribunal havia dit, respectant la tria de les famílies, és a dir, hem combinat, per un costat, garantir el que havien triat les famílies, que havien triat unes determinades hores en valencià i en castellà, havien triat segons l'oferta del centre, i a més hem introduït la possibilitat de que n'hi hagi entre unes determinades hores iguals en anglès als 3 anyets, i això és el que s'ha fet. I això què fa? La solució a que puga començar el curs, no s'hagi de repetir matrícula, es dona resposta a les resolucions judicials, per tant es complix el sentit del que ens havia dit el Tribunal Superior de Justícia, i al mateix temps preservem que el dret a l'educació estigui endavant i que els xiquets puguen trobar totes aquestes millores que ja hem introduït en els centres educatius. O sea que viene, digamos, el mismo plan pero presentado de otra manera para que legalmente pueda funcionar y se pueda matricular. És una nova programació que es fa d'acord amb les circumstàncies que n'hi ha. Sabe usted que hay quien le dice que este decreto ley es una burla a la decisión del TSJ. I els que solen dir això són els que menys respecten els tribunals, i són els que durant anys han estat en riència a la cara dels valencians i les valencianes furtant diners que hem pagat totes i tots i que ens han costat molt de pagar. Nosaltres el que hem fet és precisament respectar els temps, respectar les decisions judicials i respectar les decisions de les famílies. Vull introduir una qüestió, no? El Partit Popular sempre diu que estem anant contra les decisions de les famílies. Sap quan va presentar un recurs la Diputació d'Alacant? El dia després de que les famílies en els consells escolars havien decidit els nivells de plurilingüisme de cada centre. És a dir, es van esperar a veure el resultat, van veure que no els agradava el resultat, el que havien decidit les famílies, i en aquest moment van presentar recurs. Miren si és o no és buscar una batalleta política i no buscar realment si les famílies volien 92% dels centres. Van decidir en 2/3, i ahí és quan ells comencen a pensar que s'havia de recórrer. I hablando de recursos, ¿cree que el gobierno central puede recurrir este decreto? Poder-ho pot. Jo crec que no, en tant que estic segur que qualsevol persona que en un mínim de sensatesa i que vol el millor per als xiquets i les xiquetes sap que l'inici de curs pot començar en total normalitat, que no n'hi ha absolutament ningú argument pedagògic que diga que el que hem fet
no tinga sentit, és a dir, posant els xiquets al centre i a les famílies, i que evidentment si algú recorre serà perquè no vol que comenci el curs en normalitat. Dubte que n'hi hagi ningú que no vulgui que comenci el curs en total tranquil·litat a tots els centres educatius. Però esto me lo dice porque se me han dicho desde el Ministerio de Educación. ¿Habla usted con el ministro? Jo parlé de continu en el Ministeri, d'este tema, tenim relacions en el Ministeri, i evidentment parlem de tots els temes que estem fent. Tenim una relació molt, molt cordial, institucional i normal, i això és el que però d'este assumpte han llegat a hablar en les últimes hores? Nosaltres hem tingut contactes en el Ministeri, sí, hem tingut contactes en el Ministeri en este tema, i evidentment hem de continuar parlant d'este i de tots els que vindran, perquè al final si el que volem és millorar l'educació hem de fer entre totes i tots. I d'aquestes conversacions no li costa a vostè que vagin a recorrer-lo? Bueno, serà decisió del govern, jo pense, i veient com ha anat evolucionant tot també, i el contingut de la pròpia norma i en quin dia estem i com està tot pres, ningú que vulgui la normalitat en els centres educatius voldrà recórrer esta norma. La Federación Católica de Asociaciones de Padres de Alumnos de Valencia sí que valora pedir al Defensor del Pueblo que interponga un recurso de inconstitucionalidad de este decreto ley. És la mateixa gent que ha recorregut que n'hi hagin menys xiquets per aula. És a dir, hem baixat les ràtios, hem dit que és millor atendre els xiquets quan hi ha menys xiquets per aula, és més fàcil d'atendre, és millor, augmenta la qualitat educativa, i resulta que estan en contra d'això també. Per tant, per això dic jo, qui està a favor? Aquella gent que en el dia a dia sap el que n'hi ha i que volen el millor per als xiquets i xiquetes. Que algú diga que va recórrer o que demana que es recórrega i al mateix temps estiga dient que no vol que es baixen les ràtios, per exemple, home, un poquet de sensatesa, tots sabem que és millor atendre a 23 xiquets que no a 30 en una mateixa aula, no? Què va passar amb les mesures complementàries que s'iban a establecer para impulsar este plan de plurilingüismo? Por ejemplo, los profesores nativos que s'iban a incorporar, ¿qué pasa con ellos? És independent d'una norma o una altra. Nosaltres van a incorporar-se, i de fet estem apostant moltíssim, com li deia abans. Se n'han anat 600 persones a formar-se, però és que durant este curs s'incorporarà un auxiliar natiu per cada centre educatiu del territori valencià. Per tant, l'aposta claríssima, l'objectiu del plurilingüisme, que és real, que no ha hagut ningú govern que hagi fet més. Vull dir, jo, només cal explicar-li, hem duplicat la formació del professorat. Ara n'hi ha 220 llargues persones, 221 persones, si no m'equivoque, formant el professorat, o sigui, formadors del professorat per a millorar el que fem en els nostres xiquets i xiquetes. La inversió en formació en llengües estrangeres, la inversió en metodologies. Hem introduït aquest espai en el que un pot dedicar-se a comunicar. No només aprendre teoria, ja ho hem explicat més una vegada, no cal tanta gramàtica, el que cal és que aprenguem a comunicar-nos, que ho entenguem i que busquem. Estem en relacions en la Corporació Valenciana de Mitjans, la nova ràdio i televisió valenciana, per tal de que hi hagi continguts també en anglès que es puguen subtitular i, per tant, que més enllà de les aules també hi hagi un espai. Això ho està fent este govern, i hi haurà un auxiliar de conversa nadiu en anglès en tots els centres públics. Per tant, l'aposta pel plurilingüisme és claríssima, l'objectiu és irrenunciable. ¿Va a ser la misma o van ustedes a rectificar lo que el Tribunal Superior de Justicia les decía que no era correcto, que era discriminar el castellano en cuanto a la acreditación de las lenguas y que el valenciano y el inglés fueran de la mano? Sí, no, en cap cas, nosaltres hem d'esperar a que diga el tribunal, hem recorregut, però l'objectiu és irrenunciable. L'objectiu de que els xiquets aprenguin les tres llengües i les dominen de veritat, cosa que no ha passat mai, farem el que faci falta. Els instruments que calguen, els adaptarem de la manera que siga. No n'hi ha ningú problema. Nosaltres no hem vingut ací a dir com esta és la meua norma, ha de mantindre's per damunt de tot. No, mire, la norma no és l'objectiu, és un instrument. El que és l'objectiu és que els xiquets aprenguin, i en tot igual, que els xiquets es posen al centre i que totes les polítiques les fem en base a que els xiquets puguen aprendre millor. En este cas, tres llengües, però també en què n'hi ha més inclusió educativa. Per exemple, enguany hi ha 2.200 professors més començaran el curs, dedicats a desdoblaments. Això són 85 milions d'euros d'inversió. L'any passat van ser 65, hem pujat 20 milions més. I des que vam arribar nosaltres, 85 més que quan estava el Partit Popular. Això què implica? Que realment podem estar tratant molt millor els xiquets i millorant la qualitat, que al final és el que ens preocupa, i no tant les altres qüestions més polèmiques de a veure qui la diu més grossa, no? Sí, però vamos a ver qué continuidad y qué recorrido va a tener este plan. Están, dicen ustedes, esperando que se pronuncie el TSJ sobre el recurso. Claro. Usted ha dicho muchas veces que pedían aclaraciones sobre esta suspensión. Dice el TSJ que ustedes nunca han pedido una aclaración, que solamente han interpuesto un recurso. Qui vulga
entendre ho entendrà, quan un presenta un recurs hi han hagut diferents interpretacions, el recurs el presenta per a que s'aclarisca la situació. És evident. Si o simplement per a que s'anul·li aquesta suspensió. El tribunal diu en una resolució que s'anul·la un decret, però no, perdó, que s'anul·la un article, el de les certificacions, però no el conjunt del decret, i en una altra resolució ens diu que no podem aplicar el decret, quan no l'ha anul·lat. Per tant, nosaltres presentem un recurs per a que s'esclarisca la situació i diguem, no estem d'acord, perquè si vostè no anul·la el decret, per què l'ha de suspendre? I per tant, nosaltres presentem un recurs per aclarir la situació. Crec que tot el món té ben clar que quan un presenta un recurs és precisament per això, per a que s'esclarisquen les situacions. Ara bé, no s'ha esclarit abans de l'inici de curs, que és el dia 1 de setembre, que és quan els mestres i professors entren al centre educatiu per a preparar-se el curs. Hem fet una norma per a que hi hagi tranquil·litat, es respecten els sentits de les resolucions, encara que no estiguem d'acord. Encara que no estiguem d'acord i encara que no siguem fermes, imaginen si anem per davant en el respecte a les decisions dels tribunals i, a més, respectant la decisió de les famílies que havien matriculat els xiquets i que es portaran i es trobaran totes aquestes millores que li estava dient. No? L'oposició no ha sol·licitat que vostè comparezca en el Parlament, ¿lo va fer? Sí, clar, de fet ho he demanat jo també. Ho tinc demanat des de fa unes quantes setmanes. Jo no tinc res a amagar. Ho vam demanar fa temps i quan en diguen aniré i parlarem sense cap problema. Se nos va el tiempo. Cosa que usted ya conoce, sí. Que siempre nos pasa. Quería preguntarle por algún asunto más ya que está con nosotros. Sí, claro. Por ejemplo, con respecto a la recuperación de algunos conciertos en bachiller. Ya sabe, sabemos todos que el TSJ, una de las medidas cautelares, estableció que se podrían recuperar o pedir que se recuperen algunos conciertos de bachillerato, pero previo depósito de un aval. Uh-huh. ¿Le consta a usted que algún centro haya depositado o haya intentado formalizar el depósito de este aval? No ens consta que s'haja formalitzat cap aval, no. De moment no tenim constància i, per tant, continuarà com estava i com havia decidit la conselleria, si no és que depositen aquest aval. Por cierto, ¿se tiene que depositar en la conselleria o en no, el TSJ? Si no m'equivoque, davant del tribunal. Uh-huh. En tot cas, no se'ns ha notificat que hagin fet aquest depòsit de l'aval i entenc que deurien estar informant ja les famílies en cas de que ho anaren a fer o no ho anaren a fer. De moment no hi ha cap comunicació i nosaltres seguim pensant que està ben fet el que havien fet. És complicat en un centre reunir aquest diner important. Sí, suposa. No som nosaltres els que li hem dit la quantitat. Ha sigut el propi tribunal el que ha dit que havien de presentar un aval perquè no ho tenia clar. Perquè veien que en cas de que aquesta mesura cautelar s'aplicara i després ens donaren la raó a la Generalitat, haurien de retornar tots aquests diners. I han dit, bueno, presenteu primer els diners i després ja s'aplicarà la mesura cautelar. No, si no presenten els recursos econòmics, evidentment no se farà efectiva. Usted dijo al principio de la legislatura que cuando acabara la misma iba a acabar con todo los barracones. ¿Mantiene su promesa? Sí, el centre és íntegrament en barracons, sí. De fet, en aquest sentit sí que estem avançant. Tant com voldríem, no. Fan falta moltíssim més, no? Però hem acabat 15 centres des que estem governant. Acabats, I que ja estan els xiquets entrant i que començaran este curs en una escola nova o un institut nou. N'hi han 16 escoles a punt d'acabar-se, és a dir, que han començat les obres també en la nostra legislatura i ja s'estan fent, i 10 que estan a punt de començar les obres. I desenes que estem fent tots els tràmits administratius, burocràtics, allò que ens fa perdre tant de temps i que ens agradaria que fora més ràpid. Però que hi ha un avanç importantíssim. Estem parlant de 31 escoles acabades o a punt d'acabar, 10 que estan a punt de començar l'obra i, per tant, està avançant. Ara, íntegrament en barracons, estarà l'obra acabada o l'obra començada, que és el que volíem. Sí. Els col·legis que tenen barracones, que no són... Estos no que no són llegar, tots, no? Que no són tots en barracons, és a dir, que tenen alguna aula en barracó. Evidentment, això no ho vam dir en cap moment, que seria al final de legislatura el que estarien tots. Vam dir que eren íntegrament en barracons, i això són els que estem treballant, que són els que són més prioritaris. La resta també estem treballant-los. Tots no podrem acabar-los, perquè alguns tenen dos barracons, altres ne tenen tres, altres ne tenen quatre, però també van avançat molt, sobretot des de les direccions territorials s'han fet ampliacions, s'han fet menjadors, s'han habilitat més aules, s'han construït i que no les contem com a obra nova. El PP contaria com si fora una escola nova feta, en aquells càlculs que feien de l'abuela. Nosaltres diem s'ha ampliat un menjador, no hem dit que hem construït una escola nova, no? Estamos acabando ya con toda esta situación en la que estamos inmersos. Sí. Yo le pediría que se valorara usted en cuanto a su capacidad de autocrítica. Sí. ¿Han hecho ustedes revisión de cómo hemos llegado hasta aquí, por qué hemos llegado hasta aquí? Y en alguno de esos análisis,
han reconocido o se plantean que mejor las cosas no s'han hecho bien? Clar, sempre, vull dir, ningú és perfecte i ens equivoquem, clar que sí, eh? I jo probablement una de les coses que pense que hem de millorar és precisament no entrar al que deia abans tant a contestar tanta batalleta, sinó explicar el que està passant. Jo crec que dono unes dades i cada un que faci la crítica que vulgui. N'hi ha 4.000 mestres més, 12% més d'inversió per alumne, 14.500 interins cobren juliol i agost, que no el cobraven, n'hi ha 20.000 xiquets més en beca menjador, per exemple, n'hi ha 30 centres que estan acabats, 31 acabats i que comencen o a punt d'acabar. Però això no és una autocrítica. No, jo estic donant dades. I a més estem baixant les taxes universitàries, l'any que ve serà fins a un 15%, hem baixat ja un 7%. Tot això són millores, importantíssimes. Coses que hem de millorar? Sí, la gestió burocràtica, per exemple, és una qüestió que hem d'avançar més i hem de fer més fàcil administrativament que se puguen construir escoles, per exemple. I això estem treballant, però a mi això és una qüestió d'autocrítica, no hem avançat tant com voldríem, s'ha de millorar la gestió administrativa. S'ha de millorar també, i probablement ahir hem d'entrar tots, en parlar més de qüestions que importen als centres educatius i no tant de si esta norma, l'altra norma, no sé què. El que importa real és el que passa al centre. I això hem contribuït nosaltres segur, perquè entre tots hem de millorar, no? Per tant, aquestes autocrítiques evidentment que les fem i poquet a poquet anirem millorant-les cada dia i crec que en aquest sentit treballem i es pot veure en els centres educatius. Si ho va a un centre educatiu podrà veure que substituís abans i que els xiquets estan millor que quan vam arribar. No? Conseller Vicent Marçà, una vez más, muchas gracias y lo esperamos en breve. Sí, gracias, quan vulgueu. Un saludo, hasta luego. Gracias.